Vinc de l'Escola al Llorers, representant també a l'AFA de l'Abret, perquè volem uns entorns més verds i més jugables al costat de les nostres escoles. Les nostres escoles estan entre el carrer Aragó i el carrer València, que tots els veïns ja coneixeu que són zones amb molt de tràfic, molt soroll, molt contaminades, i el que volem és fer entorns on els nens puguin jugar, les persones puguin passejar, hi hagi menys soroll, menys contaminació, que siguin espais on la gent pugui disfrutar més de la ciutat. Creiem que aquestes petites actuacions poden ajudar a fer de Barcelona la ciutat que tots volem, una ciutat més tranquil·la, potser, i més sana. Llavors, si vosaltres també penseu com nosaltres, que voleu una ciutat amb menys soroll, menys contaminació, més agradable per passejar, per la gent gran, pels infants, per poder jugar, totes aquestes petites actuacions, moltes petites actuacions com aquesta, poden fer de la Barcelona aquesta Barcelona que tots volem. Moltes gràcies per escoltar i moltes gràcies pel vostre vot.